Bon dia. En aquest vídeo us ensenyarem a fer una cerca simple a la base de dades PubMed. Primer de tot, us recomanem que per accedir a PubMed no poseu PubMed al vostre navegador, que us donaria l'enllaç directe de la base de dades de la National Library of Medicine, sinó que busqueu l'enllaç que subministrem des de la pàgina web de biblioteques, a l'apartat Bases de dades. Des d'aquí anem a buscar per la P, baixarem i cliquem en aquest enllaç. Per què us recomanem això? Doncs perquè així els resultats que obtindreu de la cerca, si són revistes a les que estem subscrits a Blanquerna, directament tindreu l'accés al text complet. Si ho feu per un enllaç lliure de PubMed, no us reconeixerà com a alumnes de Blanquerna. Bé, dit això, aquí teniu a la pantalla principal la casella de cerca on introduir els termes de la vostra equació de cerca. Com estem a la cerca simple, us expliquem les recomanacions que fa la National Library of Medicine per a aquest tipus de cerca. Primer de tot, els termes que introduïu han d'estar separats per espais. Han de ser en anglès. Hi ha un altre vídeo on expliquem com fer una traducció acurada dels termes científics. Hem de ser el més específic possible en els termes de cerca i no hem de fer servir l'operador booleà AND, AND en majúscules, perquè per defecte la cerca simple ja introdueix aquest operador entre els termes que vosaltres escriviu. De la mateixa manera, tampoc cal afegir els camps on voleu llançar aquesta cerca, perquè el motor de cerca de PubMed aplica un mapeig a la vostra equació de cerca que els busca a tot arreu dels camps indexats de cada una de les referències que hi ha a PubMed. Més encara, no feu servir cometes per frases exactes. Això és una recomanació que fan per fer la cerca avançada, no la simple. I tampoc no feu servir l'asterisc com a un element de truncament, perquè la cerca simple ja facilita aquest truncament de manera automàtica. Dit això, faríem una cerca senzilla, Cancer, Pain, i buscaríem Children. I en el moment de posar aquests tres elements, ell ens dona els resultats, en aquest cas 4.197. Per defecte, PubMed us ofereix els resultats segons l'algoritme de millor adequació best match segons PubMed, però això es pot variar amb Display Options. Podeu dir-li que en lloc d'aquest algoritme sigui des del més recent, podeu dir-li una data de publicació, etc. D'acord? També podem canviar el format en el que es mostra la informació, aquest seria el summary, però li podem demanar que també ens mostri el resum. Una dada important, si anem a Advanced, des d'aquí podem anar a la cerca avançada, podríem veure l'estratègia de cerca. Aquí podem veure com ha esmicolat la nostra cerca de tres termes i els ha buscat tant en el mesh com en tots els camps. També ha agafat el concepte Cancer Pain com a concepte propi i després també l'ha buscat com a càncer d'una banda i pain d'una altra. I després li ha afegit el child o el children. Clicant a sobre dels resultats, tornaríem a la pantalla on hi són aquests resultats i podríem començar a gestionar-ho a través dels filtres o a mirar en detall, seleccionar-los, etc. Però tots aquests detalls us ho explicarem en un altre vídeo. Fins aquí el de la cerca simple.